El Museu del Quilsat i la Indústria estrena el nou projecte museogràfic. Després d'uns quants anys de feina, el Museu del Quilsat i de la Indústria d'Inca estrena el nou projecte museogràfic, amb el qual es vol donar un impuls al centre. L'objectiu de tota la reinauguració d'aquest espai respon a la necessitat de donar una passa més per tenir un lloc públic que sigui referència de la història de la indústria a Mallorca i de la manufactura del Quilsat a la comarca del Raiguer. El batlle, Virgilio Moreno, i la regidora delegada del museu, Antònia Sabater, juntament amb la responsable de la recinta, Aina Ferrero, han presentat les novetats. Crec que avui és un dia molt important, no només per mi, sinó per museu, per l'equip de govern i per la ciutat d'Inca, perquè hem passat de tenir, diríem, un espai on hi havia màquines i objectes industrials a contar una història d'aquestes màquines, d'aquests sabaters i d'aquest passat industrial tan important per Inca i la comarca. És important destacar que tot ha nascut de la feina del personal del museu, que a finals del 2016 va començar a repensar el museu. Durant l'any 2017 i 2018 es va realitzar un estudi de públic compost per enquestes i grups de discussió que cercaven esbrinar com havia de ser el nou museu desitjat pels inquers. Tot el que veiem en aquest museu s'ha creat a partir de la pròpia comunitat, és a dir, com que és un museu municipal, és un museu d'Inca, volien que fos el poble d'Inca que decidís com volia que el seu patrimoni fos mostrat, no? Que se sentissin orgullosos de com havia de ser mostrat aquest patrimoni. A partir d'aquí hem fet un poc un recorregut per contar el que és la història, com ha dit Antònia, de la indústria aquí a Mallorca. Trobarem la part del treball manual de fabricació del calçat, després passarem a la fabricació industrial, com se fabricava una sabata a partir de la maquinària del museu. També seran de les indústries auxiliars tan importants i que varen créixer al redol de la indústria de la sabata i que varen fer que tanta gent també pogués viure a partir d'aquestes feines. Veurem un homenatge als sabaters i sabateres de la comarca, varen fer una crida perquè la gent ens enviés fotografies tant seves com dels seus familiars que abans s'hi havien dedicat, perquè fins ara sempre s'ha reconegut en els grans emprenedors que per suposat van tenir molt de mèrit, la gran Nissaga, es Fluixà, però també volien que els petits treballadors tinguessin un reconeixement perquè va ser el capital humà que va permetre aquest desenvolupament. L'exposició permanent del Museu del Quilsat i de la Indústria comença amb un breu recorregut històric del Quilsat.